Pues hoy, avui estem a la calçota de la tele, que es fa cada any per l'autogestió del canal, no? Tenim moltíssimes despeses i doncs hem de fer béns perquè som un mitjà lliure i autogestionat, ens financiem en les quotes de les nostres sòcies i amb béns com aquest o concerts. Entonces, ¿conoces la tele.cat? Claro, claro, claro que la conozco, sí, la conozco. La conozco y la miro y la sigo. Entonces, ¿sabes para qué es esta calzotada? Para recaudar un poquito de dinero, ¿no? Para tener mejores máquinas y mejor historia, ¿no? Y para que la gente se haga socia. Me imagino que para recaudar diners para el proyecto de la tele. El proyecto Ocupem las Zonas, la tele lliure, que se emet des de Gràcia, ¿no? Resultant la jornada. Molt bé, amb la música, el menjar molt bo, opció vegetariana, també. I molt bé, el tema del menjar popular, estar aquí al carrer. Molt bé, molt a gust. Estàs menjant calçots? Bueno, jo com a partícip d'un mitjà lliure, vull dir, crec que ens hem de dotar d'eines que siguin nostres. Estem farts de cobrir les manifestacions, les jornades, qualsevol cosa i que surti pel filtre dels media i que expliquin el que ells volen. No els hi volem. O sigui, som part del sistema, som part del capital, som l'enemic a combatre i patint aquesta merda de sistema que ens ha tocat viure, de moment, però que aviat caerà. Pronto va a caer, pronto va a caer. Bueno, mola porque hacemos la tele que nos gusta y nadie nos dice el qué. Y si te apetece hacer algo interesante, es muy sencillo y bueno, y es un currito que cualquiera, bueno, es un canal más, ¿no? Para que la gente lo vea. Y necesitem medios nostres, ¿no? Amb altres visions, més crítiques, que tractin notícies que no surten també en els mitjans convencionals. Super necessari. Haceros socios de la tele en la tele.cat, socis, us podeu fer socios de la tele i si no ho feu, vamos a ir a por vosotros y a por vosotras y os vamos a reventar. Así que háganse socias y socios por su bien. A tele.